totes les nits i de matí sembrar la terra i recollir tots els seus fruits. Benvolgut fill, avui t'escric aquestes línies per contar-te el teu primer conte, per, com ha ensenyat la iaia velleta, descobrir qui sóc i comencis a somiar la persona que seràs. Tots els estius, el mes de juliol i agost, veníem així tota la família. M'abuelo, m'abuela, ma mare, mon pare, la iaia velleta. Aquells dies, aquella infància, sempre ha tingut per a mi nom propi, Conxita Galí Gómez, la meva àvia. I era ma abuela la que em portava a l'escola, em arreplegava, em feia el dinar, m'ajudava a fer els deures, em feia el berenar i de sempre m'he criat amb ella. Ha sigut com una segona mare. No sé fer resar, el que sabia jo. Bé. La taula, sobretot la taula, perquè la taula és una miqueta difícil. Passes totes les coses i xes, però ella ho va dependre. La taula la va dependre. I allí passàvem la vida, ella i jo, sa mare a l'escola, i ella i jo al pati, i això fent sumes, fent restes, multiplicant, el que jo sabia. Quan ets petit, els contes són una cosa màgica. Tenen la capacitat d'ensenyar mil coses sobre la vida, de presentar-te persones a les que no has conegut mai, de fer-te imaginar la història d'una vida sencera. Quan era menuda, la meva iaia no mai me va contar la caputxeta vermella, els tres porquets, sempre em contava relats de la seva vida. La fam, la presó, el que li va costar tirar endavant i totes les misèries que va passar. Però mon pare va passar 9 anys en pena de mort, però té 2 llibres o 3 escrits molt bonicos, tots en lletra d'impremta. Era sabut. Per estar a la presó. D'elegir carrera i tot això, ma abuela sempre ha tingut un pesar molt gran i és que ella tan sols va anar a l'escola fins als 8 anys. Per tant, la seva obsessió tota la vida ha sigut estudia, carinyo, estudia, que hi ha que ser una persona per a valer-te, per a que no t'enganyen. I així va ser com la iaia Conxita em va anar donant uns grans valors. L'amor pels teus, la importància de tindre cures uns dels altres, la lluita pel futur, l'interès per aprendre i una llengua mare. En català de cantava cançonetes, que ara en aquest moment me'n recordo molt poquet, perquè s'oblida tot, són 84 anys, i això són molts anys, sí. En el tema de la llengua, la meva iaia, per exemple, no en sap de parlar castellà pràcticament. Llavors, totes les cançons que m'ha ensenyat sempre han sigut en valencià i de transmissió oral, les típiques de transmissió oral. No? Ja ve Pepe de cada núvia, ja ve Pepe molt enfadat, ja ve Pepe tocant els testos, que va salir abandonat. La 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 la. Ja està. I, encara que tot conte sempre tingui un final, i encara que les persones es facin velletes, hi ha persones que mai desapareixen, romanen per sempre dins del conte, del nostre cor, del més profund de nosaltres, d'allò que som. Bueno, a la meva iaia des de fa un parell d'anys li van diagnosticar demència. Bueno, a ma abuela li ha agradat també molt recordar el passat, com sempre ha fet, i sempre m'he estat contant històries i intenta recordar, em fa que li parle, em pregunta coses perquè hi ha cops que jo sé més coses del seu temps passat que ella mateixa. I necessita que li vagis contant i que li vaig per a sentir-se útil encara, que li vagis recordant la persona que va ser. Perquè ella, després de tot, era bona xiqueta. Jugava, però era bona xiqueta. I a mi me volia un muntó i me vol tant. Sí, ja, sí. És un deute emocional, no? Ella m'ho ha donat tot, doncs jo ara em sent en la responsabilitat
d'ajudar-la a ella quan més ho necessita. Crec que una de les coses més importants que he après de la iaia és explicar contes. Fa temps li torne la seva vida amb els seus propis relats i ara t'ensenyaré a tu el camí dels contes. La iaia m'ha donat una cosa molt important, una cosa que té a veure amb tu, una cosa pel que sempre li estaré agraïda. Iaia, gràcies per ensenyar-me el que significa ser mare. La mare canta noneta per a dormir totes les nits i de matí sembrar la terra i recollir tots els seus fruits.